Bona vesprada, senyores i senyors. Dissabte 23 d'octubre de 2021, un minut sobre les 6 menys 20 de la vesprada, i estem en directe des del trinquet de Vell Reguard, que regenta l'empresa El Zurdo, per oferir-los en directe per a Punt Mèdia la final del 12è campionat individual CaixaBank de raspall femení, el trofeu President de la Generalitat. En esta partida d'avui es repetirà la partida de l'any 2019, la final que va disputar-se l'any 2019 i que va caure del costat de la jugadora que avui vestiran la samarreta de color roig. S'enfrontaran Victòria de València contra Mar de Bicorb, les dues jugadores que aquest campionat han sigut les millors i per tant avui s'enfrontaran en la gran final d'aquest campionat individual que donarà com a resultat la nova reina o el manteniment del títol per part de Victòria, en aquest cas, i tornar a guanyar de qui serà la reina del raspall femení. Així que una partida interessantíssima que no deixarà indiferent a ningú. M'acompanyaran els comentaris en esta vesprada d'avui Susana Serrano, i és la responsable de federació de l'àrea de raspall femení. Bona vesprada, Susana. Hola, molt bona vesprada a totes i a tots. Bueno, pues estem així en esta partida de la final possiblement del campionat més important del raspall femení. Sí, el més important, el més dur. Jo sempre dic que això és un campionat molt dur perquè això és una lluita cos a cos, no tens en qui recolzar-te. Anem a veure ara com ha anat transcorregent este campionat. Anem a veure un vídeo resumen del que ha sigut este campionat. Anem a veure a partir dels quarts de finals, on mirarem la primera fase. Tenim així la primera de les partides, 25-5 va guanyar Victòria a Natàlia en els quarts de final que es van disputar el dia 22 del mes passat al trinquet de la Universitat Politècnica de València, el trinquet del Genovès. Aquí tenim també en el mateix trinquet que es va disputar la partida que va enfrontar a Anna contra Aida, i va guanyar Aida 25-15, possiblement una de les sorpreses del campionat. Després comentarem això. També es va disputar, com dic, al trinquet de la Universitat Politècnica de València. Després, acte seguit, es va disputar també al trinquet de Càrcer la setmana següent, la partida que va enfrontar Amparo contra Irene, que va ser la partida també dels quarts de final, una partida amb moltíssima igualtat i que va caure del costat d'Irene. Després també comentarem Irene, el paper d'Irene, com una de les revelacions d'aquest campionat. Ahí veiem ara també la partida de quarts de final que va guanyar Mar 25-5, en aquest cas a Mireia, amb prou facilitats. Va guanyar la jugadora de Bicorb, que anava ja molt encarada, dirigida cara a la final, després jugaria a les semifinals. Després veurem el resultat també. 25-5, tenim també el resultat de Victòria contra Irene. En aquest cas, Irene no va poder aconseguir superar la seva rival i Victòria es va imposar amb una solvència grandíssima i li va donar el passe novament a la final, perquè Victòria ja va ser també la finalista l'any passat. I per últim es va disputar el dia 9 així al trinquet de Berreguard, d'aquest mateix trinquet, 25-5 va guanyar Mar a Aida i per tant va aconseguir el passe a la final d'aquest campionat un any més. Mar, que també ha sigut 3 vegades finalista campiona en una ocasió. Bueno, ara sí, ja estem tot en marxa, tot disposat per a gaudir d'una partida que estarà interessantíssima. És la repetició de la final de l'any 2019, que en aquell moment va guanyar Victòria. Anem a veure enguany què pot passar. Sí, anem a veure què pot passar. Efectivament, és la repetició de la final de 2019. Pense que això demostra prou que ens trobem davant de les dues millors jugadores ara mateix de raspall i anem a veure què passa. Sí, esperem que siga una partida interessant i que estiga més competida que la de l'any 2019, la veritat. Segur que sí. Anem a conèixer a les jugadores, anem a veure les fitxes de les protagonistes d'aquesta partida d'avui. Ahí tenim a Victòria Díez San Juan. Ella juga de rest, és natural de València, 1,69 m, 60 quilos de pes, i el seu braç dominant és el braç dret, però com després podem comprovar té una grandíssima habilitat en les dues mans. I així el vestirà la samarreta de color blau Mar Jiménez Gascó, nom esportiu Mar. Ella juga de mitger, de 1,63 m, 53 quilos de pes, de dret és dretana, en la seva mà dominant és la dretana, i podríem destacar com el seu colp més característic la treta, el colp més contundent que pot tindre aquesta jugadora, tot i que en l'actualitat juga els campionats per equip de mitgera. Sí, així és. De fet, és un poc atrevit dir que el seu colp dominant és la treta, perquè ara ja fa temps que no el practica. Pensem que està jugant de puntera precisament amb Victòria, que ella sí que té una treta potentíssima, fortíssima. En canvi, Mar no la té tan practicada i la veritat és que és un colp que li assusta un poc. Ella
Quan comença a no anar-li bé en la treta se posa nerviosa i aleshores això li pot perjudicar. Ahí veiem ara que estan presentant a Mar i tot el públic que avui assisteix a aquesta partida està aplaudint-la, està reconeguent aquesta classificació per a la final i aquesta jugadora que avui vestirà la samarreta blava i veient que té el semblant molt seriós, està concentrada, preparada per a la partida d'avui. Ahí veiem que esbossa un xicotet somriure d'aquest entrepuntet que deu haver entre nervi i concentració típic d'aquestes partides, no? Sí, sí, deu ser. Espero que estiguen aconseguint la concentració que necessiten perquè jo trobo que el nivell de nervis deu estar altíssim, la veritat. El nivell de nervis és normal en una partida com la que anem a veure avui, una final d'individual, una final d'un campionat sempre imposa molt, però una final de l'individual ho imposa especialment i més en el trinquet ple, i ara després comentarem aquest tema, no? La importància de disputar una partida de raspall femení en el trinquet ple de gent, en un trinquet d'una partida ordinària, de les partides habituals de dissabte al trinquet de Berreuar. Ara després parlarem d'aquest tema, comentarem la rellevància d'aquest fet, però estem ara veient en pantalla a Victòria, que està també molt concentrada. És curiós, fa quasi una hora que està calfant Victòria. Ho comentàvem abans de comentar aquesta retransmissió, abans de començar-la, com de concentrada i com de preparada ha arribat a aquest campionat i com comentem, no? S'ha tirat quasi una hora fent escalfament, com si fos al nivell, podríem dir perfectament, del que feia jugadors com Waldo, Álvaro, Pujol, una perfecta preparació física i un perfecte escalfament que ha estat fent durant tota l'estos prèvies a la partida. Ella ha arribat així al trinquet ja arreglada de mans i s'ha posat a calfar directament, sí, així ha sigut. Mar ha necessitat un poquet més de temps per acabar d'arreglar-se, tot i que han vingut juntes, cosa que és molt curiosa. Han vingut juntes en el cotxe des de València fins ací, és una cosa estranya que segurament només passa en aquest esport i res, això. Anem a conèixer ara les característiques del trinquet. Trinquet de Berreuar, 57,6 metres de llargària, 11 metres d'amplària a la part des de muralla a muralla. Ara veiem ahir la jugadora que vestirà blau mar, Victòria, jugarà també, en aquest cas, no sabem encara el que han elegit, anem a veure si puguem assabentar-nos del que han triat, perquè la reballada, com han vist vostès en pantalla, ha caigut del color roig i, per tant, és Victòria qui tindrà les possibilitats d'elegir. Ahir veiem també ara en pantalles que seran els homes bons de partida, responsables federatius, José García, el Moro i Josep Llopis, Ricardet. Els aficionats a la pilota habituals sabran perfectament qui són aquests jugadors. El mític Moro, un grandíssim mitger que fins a fa molt poquet estava disputant partides de primeríssim nivell i per tant és un dels jugadors que ha marcat una època en el raspall, i tenim també com a jutge federatiu a Ricardet, que és un dels jugadors que juga en la posició de punter de la modalitat de raspall, que és un dels jugadors referència de la modalitat en l'actualitat. Bueno, ja s'ha comprovat, estan les jugadores posicionant-se, per tant la reballada l'ha guanyada Victòria, ha triat traure, era el que esperàvem. Sí, calia esperar això. Ja hem comentat que la treta de Victòria és molt potent i començar amb el colp dominant té molt guanyat. Normalment començar triant traure en el raspall és el més habitual, perquè qui pega primer pega dues vegades, el raspall és claríssim. Començar atacant. Començar atacant és molt clar, excepte excepcions molt notables de jugadors històrics, com aquell parlar de jugadors com Carlos o Borja, que podien triar el rest perquè tenien una gran raspada i es definien molt bé el rest. Allò habitual, el que veiem normalment en les partides a diari i especialment en les partides d'individual, és que el jugador que guanya la reballada guanya el traure. I ahí estem veient ara a Victòria, que està provant el material. Pots comentar-nos un poc el material que utilitzaran, més o menys com serà, quin gramatge tenen? Són pilotes de baqueta? Sí, són pilotes de baqueta. Vam fer la tria ja el dia de la presentació d'aquesta final. Va triar una pilota nova cadascuna d'elles, així que tenen una pilota nova cadascuna per a estrenar quan estiguen en la treta. I són això, pilotes de baqueta al voltant d'uns 40 grams. 40 grams és un pes considerable per a jugar a raspall, és un pes important. Anem a comentar ara un poc allò que parlàvem abans de la importància de que aquesta final es dispute
en un dia de partida habitual al Trinquet el Zurdo de Berreguard, perquè això significa la plena consolidació, la plena normalització del raspall femení, de la seva integració plena dins del circuit o dins de la programació de pilota professional i de cara al públic. Per aquesta partida d'avui, com poden vostès comprovar, l'escala està pràcticament plena i la gent ha pagat la seva entrada per assistir a aquesta partida d'avui al Trinquet de Berreguard, al Trinquet el Zurdo de Berreguard, en un dia ordinari de partides. Això és un fet rellevant que cal posar en valor. Sí, és un fet rellevant que està començant a passar i que era inevitable que passés. Per sort, en aquest campionat ja ha succeït, en les semifinals ja va passar, es van jugar una en el Trinquet del Genovès i l'altra també així en el Trinquet de Berreguard, i amb dues partides van ser partides en les quals el trinqueter cobrava entrada, i això també és un fet que les mateixes jugadores, tant Victòria com Mar, van comentar que podia ser un extra de nervis. El dia de la presentació de la final, elles van comentar que, clar, no tenen costum de fer això, però estan molt il·lusionades. És un fet important, també has de saber adaptar-te al fet que hi hagi públic, perquè això crea un clima. Crea un clima i crea una tensió afegida, però aquestes jugadores són, com podrien vostès comprovar al llarg d'aquesta retransmissió, són dos extraordinàries jugadores que no dubten vostès en que van a donar un gran espectacle. I veiem ja els primers compassos d'esta final del 12è campionat individual de raspall CaixaBank femení de l'any 2021. Anem a veure qui és la nova campiona del raspall, de l'individual de raspall femení. Veiem ara els primers compassos, podem comprovar ja aquestes dues mans tan bones que té Victòria. Raspades molt llargues, estem veient. Ara aquesta pilota que intentava defendre a Simar, li se n'ha anat de l'escala més o menys a l'altura del 8. De moment sembla que no la dona. El 8, jo crec que està sobre el 6,5. Sobre el 6,5, 8, no ho hem pogut veure molt bé des de la posició en la que estem, a veure si ara, efectivament, a l'altura del 6 marca... A l'altura del 6 marca un dels espectadors, tindrà, si vostès ens ho permeten, quasi diríem un penalti, no? Sí, la veritat és que és un colp que és molt fàcil que finalitzi el 15. Ja s'hi ha passat. Victòria, la primera pilotada de 15 que ha tingut, no l'ha desaprofitada. 15 net al marcador. Aquestes pilotes, sobretot, ahir veiem, com li havia endevinat Mar la intenció a Victòria, i són pilotes que és veritat que el 90% de les possibilitats que tens és de fer el 15, però com te l'encerta l'equip contrari en un individual i li entra bé dins la mà i mínimament que la desvie, pot convertir-se de 15 teu a 15 de l'altre. Si el colp de Victòria li és un poquet errat i la pilota és un poc pel mig o un poc franca i Mar la pot jugar i la pot tornar, clar, li la pot passar a Victòria perfectament, que està molt avançada, i acabar el 15 la rest. Anem a veure, ara una pilota que està ensenyorejant-se més o menys a l'altura del 4, la arrima molt bé Victòria, ara és Marc qui està defenent-se en l'esquerra, està obligant-la a jugar en l'esquerra contínuament, però aquesta pilota no l'havia aconseguit arrimar suficientment, ara novament torna a tindre que defendre's en l'esquerra la jugadora de Bicorb, canvia la intenció ara buscant baix l'escala Victòria, torna a buscar l'esquerra, aquest rebot, no l'arriba a tocar, 15 novament per a Victòria, 30 net al marcador. De moment Victòria no falla. De moment Victòria no falla. Era lògic fins a cert punt que anara així. Ja hem comentat que les tretes de Victòria són molt fortes i que començar colpejant és un benefici per a ella. Mar no pot fer més que defensar-se i prou bé ho està fent, la veritat. Els 15 han sigut prou llargs i això està fent bé la feina de defensa. I veiem ara que el ròtol que apareixia en pantalla a la part esquerra de les seues pantalles indicava que donen de 10 a Rogers. Això significa que la gent dona un avantatge de 2 jocs i considera que guanyaria Victòria amb una relativa facilitat. Això són les travesses inicials, és un primer sondeig que indica quin és l'estat d'ànim de la càtedra. Hem de dir que Victòria està molt forta. La veritat és que últimament està intractable, incontestable, i qualsevol que es posa al costat d'ella sembla que juga poc, perquè la veritat és que està molt forta i ho està fent molt bé.
Ara veiem que en este 15 està començant a carregar Mar, està arrimant-la a Muralla i suma el seu primer 15 i arranca els aplaudiments del públic. Ha aconseguit col·locar-la molt bé Mar ahir i aleshores Victòria no li l'ha pogut tornar. Està desplegant un joc segur. Mar no està buscant-li contínuament l'esquerra a Victòria, sinó que està intentant castigar-la i mantindre-la en el fons de la canxa, intentar que no pugi. Sí, ara ho ha aconseguit ella, ha aconseguit avançar-se, Mar per a jugar i s'ha notat perquè d'aquesta manera ha pogut acabar el 15. I ara hem vist la treta tan potent que ha fet ahir Victòria, que l'havia arrimat baix l'escala, obligat a Mar a escabussar-se, i de la segona pilotada ha aconseguit sumar el 15, arrimant-li l'esquerra, Val i 15, i pilota en la mà per a Victòria per intentar sumar el primer joc en esta partida. 3 cols guanyadors. Ha sumat ja la jugadora de València, 0 errades no forçades. De moment, un joc molt segur, molt contundent i molt ben plantejat el que està desplegant la jugadora que defensa avui el títol. Per això ha vist la samarreta roja. Veiem ara com té que raspar-la en l'esquerra, raspa molt bé en les dues mans esta jugadora. Ara carrega de palma novament, buscant-li l'esquerra a Mar. Està castigant-li aquesta esquerra ahir a la Muralla, buscant-li contínuament el pouet, torna a repetir aquesta vegada Mar, qui carrega de bo de braç. Defensa Victòria amb més intenció que força. Ara intentava arrimar-la Victòria, sembla que no l'ha arrimada del tot, ara pot ser Mar que comença a castigar. Ha pogut jugar-la amb la dreta. Ara anem a veure què li fa la jugadora de Bicorb. S'encara dalt. Molt bé, no ho ha aconseguit. Una volea impressionant. Molt bonica. Intercanvi de colpejos per dalt ara. Com intenta castigar-la ja a l'esquerra. Ara buscava baix l'escala Victòria i no l'havia arrimat del tot, però anava amb suficient força com per a Mar no la tornara bé. A veure aquest rebot de la jugadora de Bicorb. Si aconseguís col·locar-la. De moment l'intercanvi de colpejos més interessant que estem tenint en aquest inici de partida. Carrega Mar buscant la Muralla. Puc avançar-se un poc. Està començant a guanyar metres, ara sí. Busca Muralla Careta. L'havia arrimat molt bé Victòria, aquesta pilota que no arriba a pujar. Ha anat besant la Careta. Anem a veure ara que s'ha de defendre novament en l'esquerra. I ha de tornar cap enrere. Ara l'erra Victòria. Pilota que pot tindre bona Mar per a buscar altura. Anem a veure si troba el palquet. Pilota que elija rebot, la juga en l'esquerra Victòria. La gent que aplaudeix, anem a veure. De moment intercanvi de colpejos, un 15 de moment molt físic. Ara busca baix l'escala novament Victòria, Mar que es defèn molt bé. Molt bé, quina demostració. Com la lleva este 15 que no ha pogut tornar la Mar i veiem que intenta agarrar aire, un 15 molt físic, no? Un 15 molt físic, estan fent una demostració de força impressionant, la veritat. I això en el primer joc, han eixit molt preparades les jugadores. En una partida d'individual de raspall, este pot ser el ritme, almenys en els dos primers terços de partida. Això anava a dir-te, este ritme no es pot aguantar fins al final. I si aquest és el ritme i aquesta és la resistència que marquen les jugadores i més o menys veiem un intercanvi de suma de tanteig al marcador, podem tenir una partida que puga decidir-se en l'aspecte físic, a lo millor. Sí, pot ser sí. I en aquest sentit ja us comente que Victòria està feta un bou ara mateix. En aquest sentit potser Victòria sí, té més fons físic. No ens hem d'oblidar que Mar ara ja està millor, però acabava d'eixir d'una malaltia, havia estat amb calentura durant dies i prenen antibiòtics i això. I clar, això sempre fa un poquet de mella en el teu físic. Això minva un poc, però confiem en que hagi pogut recuperar-se perfectament per estar... La semifinal ja la va jugar Mar molt a gust, va aconseguir-li guanyar a Ida, que era una rival molt forta, i res, ella es troba forta, la veritat, es troba prou segura, i la veritat és que ho està demostrant. Sí, comentàvem un poc les jugadores que han sigut referència en aquest campionat, perquè d'alguna forma Anna, Mar, Victòria, són jugadores que cal esperar que guanyin un campionat bo, sòlid, amb resultats interessants i amb un alt nivell de joc,
però hem tingut algunes jugadores que ens han sorprès en aquesta temporada, no? Podríem apuntar el paper d'Irene, el paper d'Aida. Comentes un poc, no? Tu que les coneixes més bé. Sí, la veritat és que ha sigut un campionat individual doncs, amb sorpreses, cosa que ens agrada molt. Irene doncs, ha donat la campanada, ja en la primera fase va guanyar a Míriam, que era una jugadora que en el rànquing de 2019 estava posicionada com la sisena. O sigui que molt bé, ja ho va aconseguir ahir, però és que després, en quarts de final, Irene va aconseguir guanyar Amparo, que Amparo, tant en 2020 com en 2019, estava posicionada com la quarta millor jugadora en el rànquing. O sigui que lo d'Irene ha sigut una sorpresa, i després també s'ha de comentar la partida que li va guanyar Aida a Anna de Beniparrell, que no podem oblidar que Anna de Beniparrell va ser finalista l'any passat en aquest mateix trofeu. Així que va ser, sí, prou sorpresa. Bueno, podem apuntar també que vostès que estan seguint la partida des de les seues cases, o si estan així al trinquet de Berreguard també poden fer-ho, evidentment, poden estar comentant aquesta partida per Twitter o per les xarxes socials a través del hashtag pilota a punt. Ja saben, vostès poden estar així comentant aquesta partida, sensacions o com estan vivint-la, i nosaltres els llegim a través de Twitter amb el hashtag pilota a punt en esta final de raspall femení que està enfrontant a Mar de Bicorb contra Victòria de València. Estem ara ja en el segon joc, acaba de començar, el primer joc l'ha guanyat Victòria, la jugadora que ha vist la samarreta de color roig, i ara està ja disputant-se el primer 15 d'este segon joc. Ara està Mar al traure i la pilota està parada més o menys a l'altura del 4, després de que Victòria buscara careta i li s'anarà dalt l'escala esta pilota. Anem a veure Mar ara què li fa, ja comentàvem abans, les dificultats d'aquestes pilotes parades, si tot va conforme toca, o el que correspondria seria sumar el 15, però bueno, un xicotet error pot ser que pegue la volta. Ara també depèn com estigues molt bé, aquesta pilota Mar l'ha buscada molt bé a l'esquerra de Victòria, la pilota s'ha anat novament de l'escala, han donat el 15 per a Mar. Bueno, anem a veure ara com podem esperar que plantegi Mar este joc des del traure. Ja hem vist que abans el que procurava, sempre que la tenia un poquet franca i Victòria li deixava, perquè Victòria, és veritat que este primer joc l'ha aguantat molt, però sembla intuir que l'estratègia un poc de Mar és evitar que Victòria aconseguisca guanyar números i mantenir-la sempre en el rest i anar intentant ofegar-la. No sé com pot plantejar-ho ara des del traure. Sí, clar, aquesta ha de ser l'estratègia, i des del traure, doncs, un poc el mateix. Fer valdre un poc la seva posició de mitgera, no? Sí, intentar que avance el menys possible Victòria i confiar en que les seues tretes siguin fortes i potents per a que Victòria només pugui que defensar-se i atacar el menys possible. Ara veiem ahir que Mar buscava una raspada des de, pràcticament quasi des del dau, buscava baix l'escala i l'ha trobat molt bé. Puja a acabar ese 15 i el suma 30 neta de moment. En este segon joc Victòria al rest no està trobant-se tan còmoda com l'hem vista en l'altre joc, i Mar sembla que ja li veiem ahir el semblant, que va agarrant confiança en ella mateixa. El primer joc ha sigut un poquet més físic i ha dominat, podríem dir que ha dominat Victòria. En aquest joc, per altra banda, de moment veiem que Victòria està sumant els 15 amb una relativa contundència. Sí, ho està aconseguint i això lògicament li aportarà tranquil·litat a la jugadora de blau, que començar perdent no li agrada a ningú, això està més que clar, però bé, si veu que pot en el joc de treta anar recuperant els 15 que no ha pogut fer anteriorment, doncs anirà tranquil·litzant-se. Així és. Encara que la reballar i el començar la partida, el primer joc traguent, doncs això pot ser definitiu en una partida, està clar. Ara veiem novament que Victòria ha comès una errada no forçada i torna a tindre la pilota parada més o menys a l'altura del 6, la jugadora de Bicorb. I havíem vist també que feia un gest Victòria un poc de malícia, raspava la paret, com volem dir que les coses no estan eixint tot el bé que espera. Anem a veure ara. Mar busca a l'esquerra i la troba perfectament. Val net per a la jugadora de blau i tindrà pilota en mà per a igualar a 5. La final de 2019 la va guanyar amb molta facilitat Victòria. La va guanyar, bueno, pot ser no tanta facilitat, però sí és de veres. Perquè repetim, esta final és la repetició.
es torna a repetir la final que es va disputar l'any 2019 i que va guanyar Victòria Amar. Va guanyar Victòria Amar 25-0, que sí, és un resultat molt contundent, però si no recorde mal, Mar se defensava, va intentar fer tot el que va poder, però bueno, Mar això és una jugadora que de vegades els nervis li traïxen i la veritat és que últimament està demostrant que està aconseguint templar-se molt més i això va en benefici del seu propi joc, està més que clar. Una jugadora un poc més temperamental que Victòria. Victòria és una jugadora més gelada, no? Sí, la veritat és que a Victòria se li nota menys, com a mínim se li nota menys, no sé el que passa per dins d'ella, però... Que bé la busca Mar ara, eixa pilota, que bé la buscada. Anem a veure ara què busca, torna a buscar-li l'esquerra, la prova, joc per a la de Vicor, 5 iguals al marcador, aplaudix el públic del Trinquet de Bellreguard. I joc sabater. Joc sabater, molt important. Molt important per a l'aspecte psicològic que també té una partida d'individual. Sí. El d'abans no havia sigut sabater, tot i que comentàvem això, que Victòria té més domini en la treta i més confiança. Ahí podem veure a Mar amb els seus iaios, que avui Mar no té els seus pares en el trinquet i ha vingut amb el pare de Victòria perquè els pares de Mar estan en l'europeu de jovens amb el germà de Mar, que està jugant allà, doncs això, l'europeu en Països Baixos. En Països Baixos, així és. Bueno, tenim així, aprofitant este xicotet paronet que tenim ara en el joc, aprofitem per a fer la primera de les entrevistes. Tenim amb nosaltres a Raquel Tamarit, la secretària autonòmica de la Generalitat Valenciana, que ha vingut a estar així al Trinquet de Bellreguard per a veure esta partida de raspall femení, veritat? Sí, claro, no podíem faltar. I a més, jo crec que està ben molta partida, Està ben, de moment, molta partida, estaven comentant que... Jo, pel que tenia entès, la gent estava tota més d'un costat que d'altre, però estic veient partida de veritat. Sí, de moment les postures ja s'han atemperat un poc. Al final l'afició, el que volem és veure una bona partida i jo crec que l'estem veient. Bueno, des de la Generalitat Valenciana, com valoreu el fet de que el raspall femení estiga en este moment tan dolç ara mateix, que puguem estar veient avui una partida de raspall femení en un trinquet, en un dia de partida ordinària. Que important és això per a la visibilització de la dona i de la pilota valenciana. I de la pilota, sí senyor. Jo crec, i ho deia l'altre dia, que podem estar molt orgullosos que gràcies a dones com Victòria i com Mar, avui per avui hi ha moltes xiquetes en les escoles de pilota, que això és una cosa que independentment del que passi avui, elles poden estar ben pagades perquè gràcies, en part, a gent com elles que ho dona tot en una partida, n'hi ha moltes xiquetes que veuen un espillon mirar-se i que volen també jugar a pilota. I per tant, jo com a secretària autonòmica, com a dona i com a aficionada a la pilota, més pagada no puc estar. És vostè aficionada a la pilota? Sí. Jo no he jugat mai, mon pare ha sigut un gran aficionat. He de confessar que soc més d'escala i corda, que és el que es juga més en el meu poble, i no vaig a fer-me l'entesa, però sempre m'ha agradat molt la pilota i sempre l'he vist en la tele també. Bueno, i tenim així amb nosaltres també Àlex Ruiz, que és l'alcalde de Bellreguard, que esperem que ell siga més de raspall, perquè ell és de la zona de la Safor. Sí, evidentment, el raspall és el joc de la pilota autòcton de la Safor, no? Per dir-ho d'alguna manera, i a més, al trinquet on estem se li coneix com la catedral del raspall, no? L'afició al raspall a la Safor especialment té molt de seguidors. Bueno, que important, parlant un poc del paper del trinquet de Bellreguard en el món de la pilota, que rellevant és el trinquet de Bellreguard, no? I com posa el nom de la ciutat de Bellreguard en el mapa de la pilota valenciana, no? Sí, efectivament, així és, perquè a més tenen uns gestors de primer nivell com són la família del Zurdo, la família Peris, i això el trinquet de Bellreguard, el poble en si, els trasllada a tot el país i això, evidentment, per a nosaltres és molt important. És molt important. Bueno, i l'escola de pilota de Bellreguard, ara mateixa, també té un nombre de jugadors, de xiquets important? Sí, està gestionada per el Club de Pilota de Bellreguard
i no és que tinga un nombre important, sinó que cada any en té més, no? Perquè l'afició, tindre un trinquet a una població és molt important per fomentar el nostre esport nacional. És importantíssim que els joves que estan a les escoles puguen veure pilota professional, en aquest cas veure també, com comentava la secretària autonòmica, poder veure a les dones que són referents en la pilota perquè elles tenen un valor exemplaritzant i d'anar trencant, en el cas de les dones en concret, anar obrint camí per a que les futures xiquetes que anys darrere es deixaven la pilota perquè pensaven que este món no era d'elles, avui quan veuen que Mar, Victòria, entre altres com Irene, Aida, que hem pogut veure, Anna, la seva germana també, poden veure que no, que sí, que les dones tenen un paper en la pilota i que poden anar creixent i tenint un futur dins la pilota valenciana. Mira, jo sempre dic una cosa, que és que mai no te pots estimar allò que no coneixes, no? I si jo crec que n'hi ha un programa que està funcionant molt bé, sobretot perquè veig en què també és cosa d'elles, és el programa de pilota a l'escola, que està donant a conèixer aquest esport tan nostre a tots els xiquets i a totes les xiquetes i que els fa veure que també és el seu, no? I gràcies també a aquesta introducció de la pilota, jo vinc d'un poble que va ser pioner en introduir la pilota en l'institut i això va fer que moltes xicones com jo tinguérem el cuquer de la pilota dins, ja no tant com a jugar, però sí com a acudir al trinquet a veure partides i per tant jo crec que fa molt. És molt important la feina que se fa des de la federació i la seva aposta per el raspall femení, que jo crec que s'ha de posar molt en valor, també l'aposta que fa CaixaBank perquè estiguen al mateix nivell aquestes partides que totes les altres. I la veritat és que estic patint perquè estic perdent i estic així. Pues tornem al directe. Bueno, per acabar, Ali Ruiz, l'alcalde de Bereguart i la secretària autonòmica, es mulllaríeu un resultat d'avui? Ja te deia no que jo venia en una sensació però estic veient una altra. Molt bé, doncs moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies. Sí, és que veritablement, ara mentre parlava Raquel i l'alcalde, s'han vist colps impressionants. Mar està fent una feina boníssima de defensa, quasi impecable, mira. I ha aconseguit un altre 15 en el rest. A 2, es posen a 2. A 2 en el marcador, tornem al viu, més rigorós, després d'aquestes entrevistes en un joc que està seguint interessantíssim. Ahí estem veient ara com els posa l'A2 en el marcador i això té un factor molt important per a Victòria perquè ha aconseguit l'altre joc amb relativa facilitat i ara comença a tindre un poquet més de dubtes des del dau, no? Se li estan posant les coses difícils, sí, veritablement, i es noten les cares. Sí, la cara és l'espejo de l'alma, que diuen, i en els jugadors de pilota i les jugadores de pilota es nota moltíssim. Bueno, alguns són més expressius que altres, no? Però sí que es nota, i veiem ara que Victòria possiblement necessita ara sumar 2 15 prou contundència i facilitat per a no perdre aquesta confiança en la que ha començat la partida. Per altra banda, Mar, ara la veiem confiadíssima, amb molta gana i molt clavada en la partida. Sí, bueno, ha començat, la veritat és que ja amb molta energia i molt forta, però continua així i s'està venint amunt, sí que és de veres. Ahí veiem ara, que bé que es defenia Mar ahir entre mà i paret, ara la tia és que no dona cap per perduda. Sí, està molt lluitadora, està jugadora, ara l'ha trobat molt bé Victòria, suma el 15, val i 30 i el públic aplaudís, la gent està passant-se-ho bé. Sí, és el que esperàvem. Esperàvem veure una partida disputada i la veritat és que ho està sent. I al fil del que comentava Raquel, del programa Pilota a l'escola i això, és interessant comentar que Victòria, la finalista i la que vesteix de ros i la que pot emportar-se el fris grec avui, perquè si guanya, serà la tercera vegada consecutiva que guanya aquest campionat individual, va començar a jugar a pilota precisament en l'escola i gràcies a aquest programa. Ella va conèixer la pilota gràcies a Pilota a l'escola, en el Tomàs de Montanyana, i a partir d'ahir ja va anar buscant els clubs que pogueren acollir-la i on hi haguera escola de pilota per anar practicant. Que important és això? I això ha tingut un efecte molt directe ja en les noves generacions de jugadors de raspall professional
en el cas dels masculins, però en les dones sempre ha faltat un poc aquest punt de que la xicona, la xiqueta, poguera creure's que també hi havia un futur per ella dins la pilota. Que no poguera pensar que, bueno, acabada l'escola de pilota, el seu lloc un poc es diluïa. Això es passava a moltes xiques, sobretot, diguem-ne que fa uns 10, uns 15 anys, això passava molt, no? Una xiqueta que començava a jugar a pilota, acabava deixant-se-ho perquè no trobava el seu espai. I menys temps, perquè Marc, que sí que és natural de Vicor, i ell anava a l'escola en Vicor, i va començar en l'escola de pilota amb 6 anys només. Ella ha sigut una jugadora que ha destacat sempre. Ella és molt bona físicament, esportivament, qualsevol esport que s'haguera posat a practicar ho haguera fet molt bé, perquè té molt bones condicions físiques, i destacava ja de menuda en el raspall. Però quan va començar l'adolescència va estar a punt de deixar-se-ho, gràcies a que aleshores en el club i la federació va començar a ofertar els campionats femenins, ella va poder continuar jugant i de fet ha arribat fins ací, però va passar un moment crític. I confiem, ara sí, val i 30 per a Victòria, ha aconseguit sumar este 15 importantíssim en l'aspecte psicològic per alguna, perquè depenent del costat en el que caiguera podia tindre unes implicacions, estava posant-se, bueno, de moment que està disputant-se aquest joc, però en cas de sumar aquest joc Mar, té una importància capital en el fet de posar-se al davant en la partida i passar al traure. I en el cas de Victòria necessita sumar este 15, que té ara val i 30, per a mantenir les posicions en aquesta partida quasi d'ajedrez, que és una partida de mano a mano en el raspall. Anem a veure, després comentarem un poc més en el canvi de canxa, comentarem un poc més la importància del valor d'aquestes xiques per a obrir espai per a les noves generacions de pilotaris. Ahí veiem ara que la pilota està parada aproximadament a l'altura del 3. Sí, està lluny, està lluny. Està lluny, però bé, una pilota parada, creguem que a l'altura del 3, 3 i mig més o menys. Si aconseguís col·locar-la bé, els jutges, pot començar a guanyar metres i pot ser una pilota important per a ella. A veure, Victòria, veiem que es disposa a la raspada, busca a l'esquerra, no la troba massa bé, Victòria Marc es defèn, palmada ara de Marc, llevant-se-la quasi entre mà i paret. Ara buscava Victòria baix l'escala, aquesta pilota i li se n'ha anat. Està defensant-se. La té dalt l'escala parada a l'altura del 5 Marc i podria raspar-la i sumar 15. Anem a veure, veiem ara com es queixa un poc la jugadora de València perquè no l'ha eixit com volia. Sí, li està posant les coses molt difícils Marc, la veritat. I clar, quan tens les coses molt difícils, moltes vegades no t'eix tot el que vols, almenys no amb la facilitat amb la que tu voldries. I és que podem comentar també que s'han estat preparat, elles són companyes d'equip, quan són els campionats d'equips, elles juguen juntes i han estat preparant-se l'individual les dues juntes. Coneixen molt bé. Anem a veure ara Marc, que tenia el 15 pràcticament fet i està trobant-se en dificultats. Ha sabut refendre's molt bé Victòria. Ara és la que té l'atac en la seva mà. La jugadora que vi la samarreta blava. Ara s'ha de defendre Marc. Una pilota que tenia parada al 5 i podia sumar aquest 15 per a posar les igualtats en aquest joc. Ara la té per atacar Victòria. S'ha de defendre Marc en l'esquerra. Aquesta pilota que ara la tenim surant més o menys a l'altura del 5, però pot tancar-se a Rinxo, Muralla i a hora de raspar Victòria en l'esquerra. Veiem que es queda pegada a la careta. Que complicat és aquesta pilota, a veure Marc què li fa. La raspa Victòria, tampoc ara de palma no la troba massa bé. Marc que li dona altura, s'ha de defendre aquest bo de braç amb solvència que té la jugadora de València. Ataca Marc buscant Muralla Careta. Es defèn molt bé Victòria. Anem a veure ara com comença a guanyar metres Marc. Muralla Careta novament no l'arrima tot el bé que voldria i és Victòria qui comença ara a intentar buscar. Anem a veure si comença. Ahí veiem que la pilota fa un estrany eixida molt ràpida de la Muralla. La pot tindre Victòria novament, pilota per a sumar 15, busca baix l'escala, la troba, 15 i joc, 10-5 en el marcador. Victòria que salva un joc que ha sigut complicadíssim per a ella i en el que Marc s'ha mostrat molt, molt valenta. Passarà la jugadora de Vicor pel traure ara, portem quasi, ja estem ratllant la mitja hora de partida i veiem que necessiten agarrar un poc d'energia les jugadores i veiem que es prenen alguns
suplements, no? Sí. Per a la recuperació física, perquè del que portem de partida, el final del joc anterior i este joc Sí. estan seguint ja duríssims. Jo crec que veuen que va ser una partida llarga i dura, així que necessitaran tot tipus de reforços Segur que i sí. suplements. Bueno, ara tenim també una nova entrevista, tenim amb nosaltres a Josep Miquel Moya, que és el director general d'Esports, el tenim així també al Trinquet de Berreguard disfrutant d'esta partida. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com està veient vostè la partida? Pues sincerament, més igualada del que jo em pensava. Sí, veritat, això estem comentant. Però bé, no sé, les veig un poc nervioses a les dos, crec, però bé, ara crec que es clafiran i ho amollaran tot el que tenen i a veure què passa. Però bueno, el que és important és veure un trinquet amb tanta gent en una partida femenina, que crec que és el futur i una cosa que tots esperaven des de fa molt de temps. Sí, segurament avui, independentment del resultat del joc, ja podem dir que ha sigut una victòria de la pilota femenina el poder estar avui un dissabte en el Trinquet de Berreguard, en esta entrada magnífica que presenta avui el Trinquet del Surdó, disfrutant de la millor pilota valenciana, també així per a punt mèdia, no? Sí, això és el que comentava, sí que per a mi és molt important, crec que per a la pilota també en general, perquè tots els esforços que s'han realitzat, tant per part de la federació com des de l'administració, des de fa molts anys, comencen a veure's, no? I crec que encara es queda molt de camí per recórrer, però bueno, veure que el que s'està fent té aquest efecte és molt reconfortant. Aquest camí per recórrer que apuntava vostè, quin creu que és, no? Quin és l'objectiu que creguem que creu vostè o que des de l'administració valenciana s'estima que és a dir, quin seria l'objectiu que vostès a un plaç de 5 anys es marcarien per a la pilota femenina? Pues jo crec que l'objectiu és un objectiu molt clar, que és el de la professionalització. De la mateixa manera que està professionalitzat el món masculí, haurien de treballar també perquè s'arribara a aquest estadi en les circumstàncies, en les condicions que es considera, i crec que s'està treballant perquè això siga una realitat que jo espero que ho siga més pront que tard. Pues moltes gràcies, Josep Miquel Moya. Continuï vostè disfrutant d'esta partida i apostant també des de la Generalitat Valenciana per la pilota valenciana femenina i la pilota valenciana en general. Molt bé, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Tornem al directe, així al Trinquet de Berreguard. Ja superem la mitja hora de partida, 10 per 5 al marcador i este primer 15 que l'ha sumat Mar des del traure. Sí, així és. Sí. Ara veiem... Ahí veiem ara que Mar es disposa al traure, la veiem ja molt confiada, molt concentrada. Molt bé. Ha tret molt bé, posant en complicacions a Victòria. L'ha enviat molt lluny i molt propera a la paret, a la muralla. I això sempre és difícil de tornar. Que bé la tornada i la jugadora de blau arrimant-li la muralla, ara busca novament, li busca l'esquerra a Victòria, no l'arrima del tot i la juga amb solvència, veient que bona esquerra té esta jugadora. Ara per mig del trinquet estan intercanviant-se colpejos, intentava arrimar-la esta pilota a Mar, pilota que no va massa forta, va en semierrada, però com va ben jugada fa el mal suficient a Victòria. Ara veiem que Victòria es defèn per mig, la pilota que va tancant-se. Ara també en semierrada, però bueno, com estan donant-li bona orientació a la pilota, sí, estan intentant col·locar-la, però sí que és de veres que això ha aconseguit, en aquest cas, jugar la Mar amb la dreta i això sempre és un benefici, no? Clar. Una pilota vaja més o menys forta, sempre ben jugada, sempre és molt important, especialment en el mà. Ara veiem ahir que la colpejava fortíssima Victòria, obligant a Mar a defendre's de bo de braç. Ara la juga amb molta intenció per l'escala, obligant a la de Bicorp a jugar en l'esquerre. Li dona altura i troba el palquet. 15 iguals al marcador. Victòria està defendent-se de moment molt bé en aquest joc. Molt bé, ho estan fent molt bé. Està sent una partida, la veritat, que boníssima fins ara. Ahí veiem la repetició de Xarraspada, pràcticament a l'altura del set, i ha trobat el palquet amb relativa facilitat, diríem. Sí, tenen molta força i apleguen quasi que des de qualsevol lloc. Veiem les estadístiques de Victòria, 10 gols guanyadors, 2 errades no forçades, unes estadístiques molt bones. Molt bones.
Torna Mar al traure i veiem com se la bota i li colpeja molt baixet, quasi de carxot dirien que colpeja Mar aquestes tretes. Molt bé, les estic veient molt bé. Ara estan A les veient-se dos. molt bé ja, quasi desplegant un joc tàctic, no? Sí, intentant de tot. I busquen baix l'escala, busquen a muralla, tenen ahir un repertori de colps extentíssim, molt complet. Estem veient dos jugadores tècnicament molt bones. Aquesta raspada de Marc que buscava baix l'escala, bueno, això és el risc de buscar baix l'escala, que se'n pot anar dalt. Així és. Ara la tindrà parada aproximadament a l'altura del 8,5. És un lloc molt difícil de tornar-la, ahir en la careta, però, clar, t'arrisques a que es pugi en l'escala i no facis el 15, clar, siga pilota a parar. Ahir la tenim a Victòria buscant la careta, buscant-li l'esquerre a Mar. Torna a intentar buscar això, però ara la pilota l'eix prou ben mig i Mar que no ha estat ahir massa ben col·locada i li ha suposat una errada, 30-15. Este joc és importantíssim i es nota en la temperatura que hi ha al trinquet, no? També, sí, en el nivell de soroll i això, en la temperatura, en l'ambient en general, sí que és de veres. Estem tots molt concentrats. I així, sobretot, els de Bicor, que tenim el cor partit un poc, no? Perquè les dues jugadores del mateix club estem així molt emocionats i molt concentrats. Anem a veure ara Victòria que busca altura, aquesta pilota fa coses, cau de dalt. Oh, se li ha pujat a l'escala. La jugava Mar en l'esquerra, però li se n'ha anat dalt l'escala i la pilota estarà parada. Anem a veure el que indica al voltant del 4, el jutge, el Moro, més o menys a l'altura del 4, sí. Sembla que ha sigut on ha pujat la pilota. Bueno, anem a veure Victòria que busca. Diguem, a Mar molt concentrada. Ara busca muralla, la pilota fortíssima. Mar que havia endevinat on anava aquesta pilota, però no s'ha pogut col·locar-lo suficientment bé com per a tornar-la. Dona el 15. Ha anat a buscar-la, però... Es donen la mà i això ho reconeix la gent. Com és, no té. Avui són rivals en la canxa, però són amigues al nivell de que comentàvem abans, off the record, podem dir, no? Que han vingut juntes en el cotxe a la partida. Les rivals d'una final de l'individual han vingut juntes en el cotxe des de València. És curiós, no podem deixar de comentar-ho perquè és realment una cosa curiosa. Sí, han vingut juntes en el cotxe, acompanyades pel pare de Victòria. Així, elles en el cotxe ja van arreglant-se les mans i això. Són companyes, són amigues, entrenen juntes. Per tant, avui són rivals en la canxa, però per damunt del joc està també l'amistat i si sempre s'ha dit que la pilota és un esport de cavallers, avui hem de dir que són de cavallers i de dones i de senyores i de tot el que vulguem nosaltres afegir ahir, no? La veritat que sí. És un joc de molta honestitat, no? I elles ho estan demostrant, perquè tampoc se fan a menys per jugar-la una contra l'altra. La veritat és que estan creixent-se i estan fent tot el que poden. Vali 15, ara té la pilota parada Mar a l'altura del 4,5. Veiem a veure com la raspa busca a l'esquerra. Victòria que es col·locava molt bé, però no ha aconseguit tornar-la. Vali 30 i tindrà la pilota ara Mar en mà per a intentar posar la 2. Ahí veiem la repetició d'aquesta pilota que raspava a l'altura del 4,5. Pilota parada. S'havia col·locat molt bé Victòria i es lamentava perquè l'havia encertada perfectament, però no ha pogut tornar-la. Pilotes de Val, Victòria n'ha tingut 7, aconseguides 2. Podem dir que ha desaprofitat algunes ocasions, no? Sí. Ja ho hem vist en el joc anterior i s'han posat 2 vegades a 2 i clar. Ahí veiem ara que no se l'ha botada massa bé, ha tret de palma, però bueno, l'ha dirigida molt bé aquesta pilota, forçant a Victòria a jugar-la en l'esquerra. Torna a carregar Mar, ara no l'ha rimat massa bé, és Victòria qui intentava donar l'intenció, tampoc li ha donada molt bé. Ara intentava jugar-la en l'esquerra i Victòria. Mar que es dona ànima a si mateixa, 30 iguals al marcador. Aconsegueixen a 2 de nou. Molt important este 15 per a Mar, per a agarrar moral. I veiem que ella mateixa estava veient es parla a si mateixa. Estava parlant-se a si mateixa, donant-se ànim. És molt important en l'individual no perdre un joc des del dau. Sí, clar, és molt important i més això, si has començat en el rest, es van fent els jocs del dau, no pots perdre ni un, perquè si no la partida se te'n va de les mans.
Al contrari, el que has d'intentar és trencar-li la treta a l'altre i en el moment en el que pugues I no perdre tu mai el teu traure. fer està el clar. joc de rest i no perdre tu mai el teu traure. Això és. Anem allà. A 2 en el marcador. Ara és Marquis defensa des del dau en la seva esquerra. Ahí ve en Victòria que bé la busca baix l'escala, aquesta jugada que està fent contínuament en tota la partida amb relativa facilitat. És dificilíssima. Ara aquest rebot de Mar. Arranca els aplaudiments del públic de Berreuar. L'ha jugat molt bé. Ahí veiem ara que la mira! buscava, a lo millor tant volia dirigir-la, tant volia acomodar Sí. aquesta pilota. Una l'ha pilota que sobrepassat, en sí. apariència no era Sense excessivament dificultat alguna. difícil. I mira, veus què passa? Això Sembla que passa. volia acomodar-la o assegurar-la tant que la pilota, ahí veiem la repetició. Li ha votat. Veritat, Jo crec no que li ha li ha entrat votat. en tota la intenció, No. volia acomodar aquesta pilota per intentar donar-li més direcció que altra cosa i la pilota pues, l'ha superat a ella. Val i 30 en el marcador per a aquest joc importantíssim per a la jugadora de Bicorb. Demana permís per a traure, se la bota, colpeja aquest carxot fort. Ara li se n'ha anat dalt l'escala. Ha canviat de color el bal, però ha sigut una llàstima això. Anem a veure aquesta pilota on pot estar parada ara mateixa. On s'ha pujat. Al voltant Està de més o mig menys al trinquet. 4 i mig, 5. I veiem que replega Victòria la pilota entre les dues càmeres de punt mèdia que tenim ubicades més o menys a la meitat del trinquet. La tindrà parada Victòria, anem a veure què li fa, si busca dalt, si busca per terra, anem a veure què busca la jugadora de València, la raspa, li dona altura, aquesta pilota eixirà el rebot, a veure què li fa Molt Mar. bé. Colpeja en la seva esquerra. Ara s'ha de defendre la de Bicorb en l'esquerra baix l'escala. Torna a buscar la Victòria, ara per mig del trinquet, de bo de braç. Mar es defensa. La pilota estarà va passejant-se a l'altura del 6 i mig. Li dona altura, a veure, intentava Un buscar-la altre dalt, el rebot. Molt bé, juga aquest rebot ara Mar. Sí, ha aconseguit col·locar-lo prou bé, però Victòria ha Ara arribat. aquesta palmada, anem a veure Victòria, que ara Molt li dona bé. intenció a aquesta pilota. Molt ben jugada aquesta pilota per part de Victòria. Novament la busca. És que l'està fent tot molt fàcil, això és el que comentàvem abans, i aquesta jugada és dificilíssima. I la fa amb una facilitat pasmosa. Com van Ara de la té lluny. Mar de bo de braç. Torna a buscar-la baix l'escala. Ara intercanvi de colpejos jugant amb molta intenció les dues jugadores. Ara la semi-errada Sí, l'ha tocat de un Mar. poc contra la paret. busca altura, Victòria, anem a veure aquesta pilota que toca la malla del trinquet i es frena un poc. altre rebot. L'eixita rebot de moment. Mar no falla ni un rebot, ara busca baix l'escala d'esquerra, buscant-li l'esquerra. 15 per a Victòria. Ha aconseguit col·locar-la molt bé ara. Ha jugat molt bé la de València ara. I tornem a 2. Estem a 2 en el marcador. Superem els 41 minuts de partida. I ara ja sí que el físic comença a ser importantíssim. Ja portem quasi 3 quarts d'hora de partida i sols estem 10/5. Estem disputant el quart joc de la partida. Sí. Una partida molt física que recordem és a 25 tantos. Bueno, mentre agarren aire les jugadores, llegim alguns dels tuits que vostès, els espectadors, estan compartint. Tenim a Orxata i Fartons. Es diu, 2 jugadores molt tècniques i un gran nivell per part de les dos. Va de bo. Socarrats per la pilota ens apunta que molt de nivell de concentració i serietat, són grans professionals, enhorabona a les dos. És veritat, estan mostrant una concentració. Serietat i concentració. Així és. Cugat Comas diu, final individual femení en raspall, dia de partida, dia important. Primers 15 i les travesses decantades. És tan favorita Victòria que m'és impossible no anar una mica més amb la Mar. Gràcies a Pilota a Punt per retransmissions com aquesta. Gràcies a vostè per estar a l'altre costat de la tele. I bueno, al principi, clar, això fa 37 minuts d'aquest tuit. Ens apuntava que estaven decantades les postures, les travesses a la mà de Victòria, i ara ja hem vist que s'han equilibrat un poc. Havien donat de 10 primer, després s'han donat de 5 i ara mateixa desconeixem exactament com poden estar, però segurament estan prou més equilibrades que al principi. Ja, ahir se li ha anat. Ahí veiem la treta de Mar, el públic que aplaudix. Sembla que l'han donada. Ha sigut 15 directe de treta de Mar. Jo crec que sí. Sí, 15 directe de Mar, 30 i val al marcador. Que important aquesta treta per a Mar, veritat? Després del 15 de desgast que han tingut anteriorment, ara que hagin pogut sumar este 15,
de forma tan ràpida per a ella és molt important. 3 pilotes de bal ha tingut la jugadora de Bicorb, aconseguida una. Anem a veure esta nova oportunitat que té, a veure si aconseguís tancar aquest joc. Victòria ha aconseguit jugar-la pel mig del trinquet, amb la dreta. Ara, evident que buscava donar-li intenció, aquesta semierrada de Victòria pot ser important per a Mar si sap aprofitar-la. Mar Busca avançat baix l'escala. metres. 15 per a Mar, 10 iguals al marcador, igualtat màxima. Impressionant, impressionant. En la final de l'individual de raspall, la gent que aplaudix, així està vivint-se un ambient de grans ocasions. Era el que tots esperàvem. Ahí veiem aquesta repetició, com la buscava Mar, baix l'escala. Aquesta jugada Tots esperàvem, molt de bé. mitgera, purament, com és ella. Els pèls de punta se m'estan posant. Està sent molt emocionant La carn aquesta de gallina. partida, una jugada, la durada del joc. Ahí veiem en pantalla 13 minuts, ni més ni menys. 13 minuts de... I aquesta era amb una molt bona preparació física per Molt bona aguantar això. condició física, sí. Amb fons físic i sí, hi ha molta força. I el públic que les aplaudís. Han tornat a la Clar. canxa, estaven agarrant aire, estaven bevent un poc i han tornat a xafar el trinquet Mari. El públic aplaudia, estan emocionats, estan entregats també la gent. Sí, jo crec que estan veient això, estan veient molt bona partida, estan disfrutant i ho expressen de la manera que poden, no? Ho expressa el públic de la manera que pot. Estan veient a dos jugadores, com hem dit abans, serioses, formals i amb, no sé, molt Saben bones manejar vibracions. molt bé els temps. Un fair Ahí veiem play. ara, sí. I estaven respecte, es tenen respecte una a l'altra, respecte personal, perquè són amigues, com ja hem comentat, però també estem veient-los que estan tenint-se una a l'altra respecte esportiu, no? Sí. Sembla que cadascuna d'elles sap molt bé contra qui jugar, les qualitats de la seva rival, i que es tenen perfectament estudiades, es coneixen, i tenen elles dos una estratègia marcada. L'estratègia de Victòria possiblement està seguint tornar molta pilota, buscar-li l'esquerra al seu rival i anar guanyant metres, i l'estratègia de Mar estem veient que és mantindre a Victòria sempre en el fons, intentar guanyar metres només pot, intentar rematar el 15 el més ràpid possible. Ahí, això veiem, no? Que les dues jugadores es tenen respecte l'una a l'altra, saben molt bé el que estan jugant-se avui, és saber descobrir, no? Avui qui és la nova reina del raspall. I tot això és el que està jugant-se en esta vesprada d'avui al trinquet de Berguart, i tenim el trinquet a tope, trinquet en una entrada molt bona de dissabte d'avui així al trinquet de Berguart, i tots estem disfrutant d'una partida fantàstica. De moment no podem demanar més. Estem fent història. Per demanar podem demanar que arriben 20-20 a 2, però de moment estem 10 iguals en el marcador. Arranca este 5è joc de la partida. Al traure Victòria. Ara veiem que busca l'esquerra de Mar. Castigant ahí en el martell. Victòria torna a buscar-li l'esquerra, ara no li la troba. Pilota que eix per mig. Es defèn molt bé Mar, ara en semierrada la jugadora de València. Mar que busca altura. Ara s'ha de defendre Victòria de bo de braç, molt bé aquesta pilota que la juga ara també molt bé Mar, buscant-li l'esquerra a la jugadora de València. Ara Mar perfectament defenent-se i buscant-li l'esquerra a Mar, ara carregarà de bo de braç, que ben jugada, 15 per a la de Bicorb. Mare meua. Que ben jugat, que ben jugat. Molt bé. Ha picat ahir amb força la careta i no ha pogut jugar la Ahí Victòria. veiem la repetició, aquest bo de braç a terra, buscant muralla, careta, buscant-li l'esquerra a Victòria, i li ha sigut impossible tornar-la 15 net des del rest. Ara Victòria, que busca l'esquerra, no està trobant-se massa còmoda. De moment, en eixa buscar-li l'esquerra al seu rival. Ixa sí que va millor encarada, Ara, però tot i així la juga Mar amb la dreta. ara sí que l'ha trobada Ara més, la sí. jugada defensiva, que per ben col·locada ha sigut més efectiva. Anem a veure ara Marc, que busca donar-li altura, sobrepassar-la per dalt, no ho aconsegueix. Bolera, que juga la jugadora que ha vist la samarreta roja. Sí, quan la raspa Victòria l'està picant un poquet pronte Un poquet a la massa muralla pront, i aleshores l'ix bona per jugar-la en la dreta a Mar. Ahí veiem ara que sí, ara sí que ha aconseguit donar-li l'orientació que buscava. Ara carrega de bo de braç en l'esquerra, es defèn molt bé Mar. Torna a carregar ara en l'esquerra Victòria. Que bé estan jugant les dos. Gastant Ara tota sí la que estan força. començant a jugar Estan donant-ho tot. en el nivell màxim d'esta partida. Ara
Raspa Mar, llevant-se-la de baix l'escala, una jugada que no era fàcil. Ara Molt li bé. dona a obrir la canxa, buscant-li baix l'escala a Victòria, que es defèn molt bé en l'esquerra, té dos mans, esta jugadora, ho apuntàvem al principi, dos mans fabuloses. Ara la tenia bona per a atacar i li un poquet ben mig aquesta pilota. Deixava molt arrimadet a la paret. Sembla ara que, a veure qui és la primera de les dues que aconsegueix guanyar posicions. Ara és Mar la que es defensa extraordinàriament bé des del rest Està sent i un 15 igual de llarg. bé defèn Victòria. Un 15 molt llarg, un silenci. Sí. Anem a veure qui s'ha endolgat a l'aigua en este 15. Serà important este 15 per el que està disputant-se. Ara Victòria intentava canviar el joc baix Molt l'escala, bé. no li ix. Mar que ataca, la pilota la jugarà botant i pegant. La de Bicorb, ara en Siemi errada, pot tindre Sí. una ocasió bona ara Victòria. Se li ha anat Ataca molt baix bé. l'escala amb força. Es defèn molt bé Mar. Ara Siemi errada, pot aprofitar l'ocasió Mar, intenta donar altura i passar-la per dalt. No ho Però aconsegueix. arriba bé Té de Victòria. bo de braç. De palma novament, la jugadora de blau. Ahí molt ben Buscant-li col·locada a la l'esquerre. paret. Quin 15, quin Sí. 15. Quin 15. Venia molt ben col·locada aquesta Estava pilota. molt ben jugada aquesta pilota. De moment Mar no la dona, la pilota està parada al set, haurà de pujar Victòria i veiem que concentrada està la de Bicorb. Anem a veure Victòria què fa en aquest 15, li busca l'esquerra i li la troba. 15 iguals i el públic aplaudís. Quin 15 més ben jugat acabem de veure. Sí. Un Que 15 meravella. molt bonico i una partida boníssima. Ahí veiem la repetició d'este 15 que ha sigut extraordinari. Havíem vist aquesta semierrada de Mar que havia permès que Victòria guanyara metres i definitivament rematar aquest 15. Un 15 fantàstic, de moltíssim nivell i de jugar molt, molt bé el mà a mà. Quede com quede la partida, crec que 54 gols. les dues poden estar orgulloses del paper que estan fent. Estan fent una partida fantàstica. Estan agarrant aire perquè este ritme, si s'aguanta així fins al final de la partida, porten quasi una hora de partida i ja veuen vostès que estan disputant-se 15 de dos minuts, minut i mig, 2 minuts al raspall. És molt. Sí, de les modalitats de la pilota el raspall potser és la més dura físicament i jocs tan llargs i 15 tan llargs i partida tan disputada s'acusa físicament, sí. Anem a veure este 15. Veiem ara que raspa Victòria per mig, es defèn bé Mar, li busca a l'esquerra, ara sí que l'ha buscada molt bé. La jugadora de València es defèn Mar en la seva esquerra, torna a trobar-li l'esquerra, anem a veure què li fa, suma el 15, sembla que Victòria no està trobant massa bé l'esquerra de Mar i quan ho encerta l'ix amb molta efectivitat. Sí. Però estem veient-la un poc incòmoda a l'hora de buscar donar-li la direcció a la pilota com ella espera segurament. Jo crec que no acaba d'apropar-la del tot a la paret tant com ella vol. Quan ho intenta, aleshores li pica un poquet massa pronte a la paret i aleshores se separa de la paret i la rival la pot jugar col·locant-se bé amb la dreta i això és un poc el que li està passant. Però, clar, és el que comentàvem abans, no sempre t'eix el que tu vols, i més quan te venen pilotes molt difícil de jugar. Trau Victòria. Veiem aquest traure que intentava també rimar-lo, no ho aconsegueix, es defèn ben Mar, que està ara de moment ràpida, concentrada. La raspa donant-li altura, la té de bo de braç Victòria, que la busca baix l'escala. Torna a buscar-li altura, donant-li bo de braç de moment. Estos dos pilotades, es torna a defendre Mar. Ara li busca la muralla, sembla que Mar està jugant un poc més assegurar ara. Ja ha tocat el canto l'escala, crec jo. Una semierrada, jugant Victòria en l'esquerra, que bona esquerra té aquestes jugadores, que no es cansen de dir-ho, però té una raspada en la seva esquerra i també veiem també abans en la seva esquerra com es defèn. Mar, eixa palmada
que busca baix l'escala, que bona intenció porta aquesta pilota. I que bé la jugada de la Victòria. D'esquerre a esquerre, estan jugant de manual. Tot i jugar-la amb l'esquerra molt bé col·locada, ha anat lluny. I tornem a la careta. Pot pujar, aquesta pilota estarà parada més o menys a l'altura del 3,5-3. Estan jugant molt bé ara, estan jugant de manual les dos jugadores. Estan fent-ho molt bé, sí. Sí. I la concentració és màxima, la tensió en el trinquet es palpa. És una final. És una final. Sense cap dubte. A l'altura del 3, la raspada Victòria. La torna a colpejar un poc més avant del que ella buscava. La pilota que va per enmig, Mar en semierrada, però la defèn bé. Pilota que colpeja la careta i fa carambola i se'n va a la muralla. Raspa Victòria. Ara Mar buscava baix l'escala. La pilota li sia per enmig, ara sí la troba bé, buscant-li l'esquerra, Victòria. A veure què busca ara la jugadora de València, busca baix l'escala, aquesta pilota pot anar molt forta. Ara busca, està manejant-la d'un costat a l'altre. Tot i així l'ha tocat Mar. Pot tindre la bona ara, l'encerta. Molt bé, Victòria, manejant a Mar d'un costat a l'altre, canviant la muralla, canviant la careta. Joc que ha jugat perfectament la de València. Cal tindre picardia, però cal que la idea que tens també t'isca, perquè moltes vegades tu saps molt bé a on has d'enviar la pilota, però la pilota no vol anar allà. I en aquestes altures de partida, que ja estem jugant quasi més tàctica que altra cosa, perquè aquest nervi, aquest viri inicial ja s'ha reduït un poc, perquè ja porten quasi una hora de partida. Estem veient que ara estan buscant-se una a l'altra, fent-les manejar a un costat, a l'altre, jugar en intenció, jugar en coneixement. Estan jugant digne del que són, de les dos millors jugadores del raspall actual. Veiem ara a l'esquerra, Victòria. Raspa Mar en semierrada, aquesta pilota. La raspa buscant-li l'esquerra, defenent-se bé Mar. A veure què busca ara la de València, torna a buscar-li la muralla. Es defèn Mar, aquesta pilota que la dona. Joc per a Victòria. 15-10 al marcador. I passarà Mar al traure 15-10 i 56 minuts de partida. Partida d'Agüera. Partida d'Agüera. Fins ara sí. Bueno, de moment, recopilem un poc com estàs veient l'evolució d'aquesta partida. Sí, el que estem dient tota l'estona, estic veient que estan fent molt bon paper, estan jugant molt, estan fent una demostració de força, tot i que comença a notar-se això, que l'esforç físic comença a fer mella, però estan dedicant-se molt. Ara han de començar a fer créixer un poc la picardia, també, ajuntant-la amb el saber fer, lògicament, per aconseguir els 15s. I res, a veurem com continua. A veurem a qui li afecta més el desgast físic. A partir d'ara potser comencem a notar això. Importantíssim aquest desgast físic que apuntés, Susana, perquè a aquestes altures de partida qui més aguante segurament a la de les dues jugadores que aconseguisca no baixar el ritme, segurament decantarà la partida, que estem veient ara de moment en una màxima igualtat. Ara tenim amb nosaltres els micròfons d'Apunt Mèdia l'Oles Petit. L'Oles Petit és la responsable de CaixaBank, que és l'entitat patrocinadora d'aquest campionat. Com està veient vostè la partida, primer que tot? Molt renyida i molt divertida. La veritat és que Mar està esforçant-se molt. Victòria està dominant, però de moment no està dominant perquè estan igualats. La veritat és que m'està sorprenent i m'està agradant moltíssim. CaixaBank és la patrocinadora d'aquest campionat. Per què CaixaBank aposta per la pilota femenina? Pues mira, nosotros
en les poques setmanes, ja duem uns quants mesos, de la integració en l'antiga Bankia, i bueno, pues serà una aposta que se va fer en aquella entitat i que nosaltres l'anem a seguir amb molta força i amb molta il·lusió, perquè la pilota valenciana, a part de ser un esport, és tradició, és cultura, és identitat, i bueno, pues el que volem és recolzar aquest esport amb moltíssima il·lusió i amb moltíssima força. Seguiran vostès apostant Sí, per la volem continuar, volem donar-li una continuïtat, pensem que és molt important per a la nostra terra i així anem a fer-ho. Moltes gràcies, Loles Petit, per atendre'ns als micròfons de Punt Mèdia i gràcies per apostar també per la pilota valenciana, clar que sí. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adéu. Pilota parada per Amar, cap al 6,5 i ha aconseguit tornar la victòria. Un altre colp de victòria. Marxa de defensa, però aconseguís passar-la. L'ha sobrepassat. 15-10 al marcador. I el públic aplaudix, està veient-se nivell, està veient-se intensitat i bueno, el que apuntàvem ara estàvem parlant en Loles Petit, no?, de CaixaBank. Apunta'ns un poquet com a responsable federativa. Tu, Susana, és important, no?, que entitats com CaixaBank aposten per la pilota femenina. Sí, i tant. És molt important perquè ajuden a aconseguir la dignificació i el reconeixement de l'esforç que fan aquestes xiques. És molt d'entrenament, és molt d'esforç, és molta dedicació i estan assolint un nivell que cal començar a reconèixer-lo. I gràcies a l'aposta de CaixaBank i al seu patrocini aconseguim això, que aquestes xiques puguen jugar almenys amb no tantes dificultats i a veure si d'aquesta manera podem anar aconseguint també el que comentava abans Josep Miquel Moya de la professionalització del món de les xiques, de la pilota femenina. A veure si aconseguim fer un camí, un camí segur, un camí fiable cap a aquesta professionalització. I res, això, així tenim a les protagonistes. Mereixidíssima perquè, com dius, les protagonistes estan demostrant un joc extraordinari. 15 net al marcador en este joc. Ara mateixa victòria al rest. Mar des del dau, ara defenent-se. Victòria és la que està prenent la iniciativa en este 15. A veure què busca la jugadora de València, que ara li se veu amb més confiança. Busca altura. Aquesta pilota que cau. Mar la juga de rebot, s'ha de defendre. Anem a veure ara Victòria que busca. Torna a donar-li altura. Torna a esperar la rebot. Torna a eixir. Rebot de Mar. Ara Victòria que la busca per terra, buscant-li l'esquerra la de Bicorb, que es defèn molt bé en l'esquerra, buscant Muralla, Careta. Ara Victòria amb semirrada per aquesta pilota que fa metres i amb força. Ara es marqui força a que Victòria jugui en l'esquerra. Molt bé. I busca baix l'escala, que bé està jugant també. Estan jugant les dos molt bé. Buscant Careta, Muralla, buscant-li l'esquerra. La jugadora de Roig, pilota pot pujar, puja, pilota parada. El públic aplaudeix, pilota parada a l'altura del 3. Sí, Mar veia clar que es pujava. Jo des d'ací no ho tenia tan clar, però sí, ha fet ben deixar-la anar perquè es pujava damunt l'escala. A rasparà Mar, la pilota que està parada entre el 2,5 i el 3, aproximadament. És una pilota que està lluny. Raspa, busca baix l'escala. Aquesta pilota que possiblement Victòria no se l'esperava, buscava que anara. Jo crec que intenta picar-la en l'escala per a que li gira a l'esquerra. I ara que ve, que contundència la de Mar, 15 iguals al marcador. Li se veu, està bé que li se Mar amb molta confiança. Sí, la veritat és que sí. Dóna gust de veure-la, de com està d'això. De tranquil·la i demostrant aquesta confiança i fent veure, demostrant tota la força que té. Veiem aquesta repetició, que bé rematava aquest 15 buscant a la muralla, com manen els cànons. 15 directe, Victòria no ha pogut fer res per a defendre aquesta pilota. 15 iguals al marcador i té la pilota en la mà la jugadora de Bicorb. Hem superat l'hora de partida. Uf. És moltíssim, ja anem 15 per 10. Votant i pegant, Victòria, jugant-la molt bé. La té Mar ara per a atacar, aquesta pilota que li busca a l'esquerra Victòria,
es defèn conforme poc, puja a atacar. Ara hi veiem que bé, ha rematat este 15. Victòria que no ha pogut tornar-la en l'esquerra i 30-15 en el marcador. Anem a veure perquè la igualtat de moment és màxima. Hi veiem aquesta repetició, com pujava Mar atacant ahir, a atacar i no podia defendre aquesta pilota Victòria, que té una esquerra magnífica, preciosa, però la pilota de Mar va molt ben jugada i no ha pogut fer res Molt bé. per a tornar-la. I apunta Ivan Carrió Ferrando en Twitter: on direm? Qui sap? Beca Mar amb més ganes de guanyar, gaudint de la pilota femenina, dissabte de vesprada en A Punt Mèdia, partida molt igualada. A Rojos, diu Racala. Quina bona vesprada de dissabte, gaudint del nostre esport amb dos grans jugadores, tot i la seva joventut, que estan escrivint la història de la pilota valenciana. Grans, Mar i Victòria, ens diu Valencià sense més. Una pilota, bueno, els espectadors estan veient com estem vivint nosaltres. Sí. Partida igualadíssima, Sí. d'entrada han arribat a donar de 10 a la mà de Victòria, i si aconsegueix aquest joc, Mar es farà pagar a tots. Anem a veure què passa. Té la pilota parada ara Mar a l'altura de l'1, la raspa molt bé donant-li altura, buscant-li l'esquerra a Victòria, que es defenen un esbó de braç d'esquerra magnífic, que es queda més o menys a l'altura del trinquet, del mig del trinquet ara a l'altura del 2. Torna a atacar Mar, posant en dificultats a la de València, ara buscava l'escala, i hem vist quan ja s'havia col·locat Victòria, adivinant aquesta jugada que anava a fer-li Mar. Uf! Ara li la raspa per dalt, aquesta pilota pot eixir, no, es queda dins, l'ha sobrepassat per dalt, 30 iguals al marcador, així pot passar qualsevol cosa. Increïble. Este joc és determinant, hi veiem ara la repetició com la raspada donant-li molta altura, ha passat per damunt a Mar, una raspada extraordinària de Victòria, que a aquestes altures de partida encara té forces de pegar aquestes fusades, que diria, no? Aquestes raspades d'aquest tipus, conforme acaba de fer ara. Molt bé, uau. La pilota que podia Se haver-se li anat dalt, venia, la juga de bo de braç. Raspa Mar en l'esquerra. Raspa Mar buscant-li l'esquerra a Victòria. Victòria que es defèn, anem a veure. Ara la té Victòria jugant amb molta intenció, buscant-li l'esquerra a la de Bicorb. I ara la Busca farà altura manejar-se. novament, anem a veure si la pilota es queda dins i troba el palquet. Ara sí que la pilota no li ha caigut, 15 per a Victòria, val i 30 en el marcador. Que important és este joc, que bé està portant-lo de moment la jugadora de València, té val per a trencar un joc des del rest i passaria al traure per a disputar el que podria ser l'últim joc de la partida, o sigui que aquest joc és importantíssim i hem vist a Victòria que si en algun moment se n'ha pogut, diguem-ne, eixir dels marges de la partida, en aquest moment no està tremolant-li el pols. No, ha tornat. Si se n'havia eixit en algun moment, ja ha tornat. Cosa poc habitual en ella, que és una jugadora prou gelada, diguem-ne que és molt concentrada. Ens comentaven alguns aficionats abans de la partida que les coneixen i diuen Victòria és difícil que se n'isca de la partida, no sol passar-li en cap de les partides. Però bueno, per la pressió, clar, és la vigent campiona, això sempre és un plus de pressió afegida i bueno, per la circumstància que vaig a pogut ser sí que l'hem vist en alguns moments puntuals de la partida que s'ha pogut desequilibrar, diguem-ne, però de moment ara mateixa està molt concentrada, com també ho està Mar, com també ho està Mar. Sí, també Mar va manifestar ella mateixa que tenia moltes ganes de guanyar i efectivament està demostrant que ho està intentant i que ho vol aconseguir. Anem a veure què passa. Pilota en mà de Mar. Apenas fan parons. Aquestes xiques estan fortíssimes. Portem més d'una hora de partida. S'aparen uns minutets, prenen aigua, es posen dos esparadraps i continuen. Sí. No arriba ni a minutets, uns segonets. Estan amb molta gana, amb molta tensió jugant aquesta partida. Jo crec que això els ajuda un poc a no eixir-se de la partida, que és el que estàvem comentant abans. Com és d'important no eixir-te'n del teu joc i del que estàs fent. Així és. I no parar, els ajuda a no eixir-se de la concentració, a no perdre la concentració. Importantíssima en este 15 especialment. Diguem a Victòria, que ara està defenent-se des del rest. És Mar qui intenta guanyar metres per anar avançant.
Ara li busca a l'esquerra, aquesta pilota que no l'acaba de justar del tot, però la juga en l'esquerra Victòria. Ara una semierrada de Mar, anem a veure què li fa Victòria, la busca a la muralla forta, Mar en semierrada defenent-se, anem a veure ara. Busca altura, aquesta pilota, veurem què pot fer, la juga de Bolera, Mar, la falla. Ho ha intentat. Anem a veure si la dona o no la dona. Ha arribat a tocar-la, pel que es veu. Puja Victòria a rematar este 15 o no, anem a veure què passa. Es fa el silenci, en Berreuart. 15 de Victòria, importantíssim, 20-10 al marcador. Que important ha sigut este 15, que important ha sigut este joc. I ara sí que li se posa la partida en un moment molt interessant per a Victòria. Què deu estar passant pels seus caps? No ho puc ni imaginar. És 10 minuts de joc, que estan fent uns jocs llarguíssims, però de moment les veiem físicament molt senceres i psicològicament també estan molt senceres. Sí. Ha decantat ja, podem veure que 20-10 en el marcador, ha trencat el joc des del rest. Sí. Victòria Sí. acaba de, diguem-ne, decantar la partida. Sí. El peix no està venut fins que s'acaba. Això per suposa. Ahir la veiem, com ella mateixa està donant-se ànims a la Mar, no dona res per perdut i va a donar guerra en aquest joc, no tenim cap dubte. Però sí que és veritat que a Victòria ara li s'ha posat la situació. Sí, se li han posat les diguem-ne coses més fàcils, sí. Jo crec que era el que totes dues estaven intentant, guanyar un joc de rest. Guanyar el joc del rest, trencar el joc del rest és fonamental. Ha tingut la sort Victòria que ha pogut començar al traure. Per tant, anem a veure ara si sap aprofitar aquesta ocasió. Aquesta ocasió és importantíssima. Però bueno, en una partida d'aquest tipus és també un plus afegit ara la pressió que pugues tindre de dir ho tinc tot en la meva mà per a fer-me la victòria. Ara tens que saber gestionar aquesta situació. Sí. La gestió d'aquest tipus de nervis i de pressió és fonamental i qui sap fer-ho té el 50% del joc fet, guanyat. Anem a veure. 20-10 al marcador. Superem l'hora de partida, 1h10. I estem en viu, vivint este joc en Victòria al traure, Mar al rest. Juga Mar en l'esquerra. Es fa el silenci. Molt bé. Fem Mar, anem a veure Victòria, que ara veiem molt concentrada. La lluita continua, no es dona res per perdut. Ara la pot tindre bona Victòria, anem a veure què li fa aquesta pilota, la busca a l'esquerra, ha rectificat Mar, que anava a buscar la baixa escala, a veure què li fa Victòria, que la busca directe a l'esquerra, 15 net en este, que pot ser l'últim joc, no ho sabem, però 15 net en el 20-10 en Victòria al traure. Veiem la repetició, com Mar intuïa que podia anar baix l'escala i ha tingut que rectificar, encara l'ha pogut acertar aquesta pilota, però a la següent ja no. Finalment ja li s'ha posat molt favorable per a Victòria i ha sumat el 15. Estava ja molt a propet. 21 gols guanyadors de Victòria. Està fent una partida 4 errades no forçades només. 4 errades no forçades només, una partida de molt d'intercanvi de pilotets. De molt d'intercanvi i una partida molt llarga, de molts minuts. Un nivell de joc extraordinari. I ara s'ha pujat a l'escala. Ara l'atleta li s'ha anat directament de l'escala. Parada estarà a l'altura del 7 aproximadament. Estan indicant els jutges. I indicava Ricardet. La pilota està 2 pams darrere del 7. Anem a veure Marc què li fa. Si buscarà dalt, si buscarà col·locar-la. Busca donar-li altura i pot trobar-la, però ahir fa un bot Victòria i encara l'aconsegueix arreplegar de volea. La torna a tindre parada Mar ara, però un poc més complicada perquè està arrimada baix l'escala. Veiem que ara dona a donar-li altura, no li dona la intenció que toca, l'Ija rebot. Era fàcil per a Victòria, però no l'encerta. No l'ha encertat bé, no li ha entrat a la mà. Ara torna a cometre una altra errada no forçada Victòria. 15 iguals al marcador. I Marc que continua
picant fort. Sí, continua en la lluita. Anem allà, A tornem. veure. Trau ara molt ben treta de Victòria. Quina treta més important acaba de fer en este moment crucial de la partida. Això era molt difícil. 30-15, l'ajustada perfecta. Veiem la repetició, com se l'ha botat perfectament. Se la deixa caure, colpeja i li dona l'orientació perfecta a l'altura del 9,5. Ha colpejat en la muralla buscant-li l'esquerra a Mar. Treta perfecta. Sí. 30-15. Dos tretes directes. directes. Això sí, no s'han vist massa tretes directes en la partida d'avui. No. Esperava que es vegeren més, la veritat, però no. Ara Victòria busca manejar a Mar, buscant-li la muralla, buscant-li la careta. La juga en l'esquerra, la pot tindre bona Mar ara per a despejar, no l'encerta. A veure Mar ara què li fa aquesta pilota. La raspa Victòria, que carrega Mar de bo de braç, la pilota que ve fent coses. Mar ara intenta buscar-li l'esquerra en semierada. Ara la raspa en l'esquerra Victòria, donant-li molt bona direcció. Ara la té de bo de braç, que ben jugada, que ben jugada, que ben jugada. La resta molt bé Mar. Sí. La busca baix l'escala, perfecta. Es defèn, està defenent-se Mar fantàsticament perquè està atacant. Victòria està atacant molt bé. Anem a veure aquesta pilota, a veure què li fa Mar, encara l'encerta. La pilota que pot tancar-se. A veure ara... Comença a acusar-se el cansament, però tot i això no donen pilotes. Comeix l'error en la pilota més senzilla de totes les que ha tingut anteriorment. Es lamenta la de Bicorb. Val i 15 i l'Oatre. Estan molt cansades. Estan cansades, però és que no espera menys. Estan havent un intercanvi de colpejos impressionant. Sí, i tot i això lluitant encara i no donant res per perdut. Veiem que el públic aplaudix a Mar, reconeguent-li el seu esforç. Val té ara Victòria, però passe el que passe, la partida ha sigut fabulosa. Sí. I passe el que passe, sembla un tòpic, i és un tòpic que sol dir-se en aquest tipus de partides, però és que és veritat, avui la pilota femenina ha tingut una victòria. Guanya qui guanya. Jo crec que en el 10-10 ja ho he comentat, que passara el que passara, podien estar ja les dos molt contentes. Així és. Doncs bé, anem a veure què pot passar. Pot ser l'últim 15 de la partida, se la vota Victòria. Molt bé. Pot restar. Ara també podrà jugar-la amb la dreta. Com busca careta. Ara la juga molt bé Victòria, aquesta pilota que li s'ha anat dalt, però que anava amb molt bona intenció. La pilota serà parada ara a l'altura més o menys del 6,5, la té parada Mar, aquesta pilota. Cal arriscar, clar, Victòria arrisca perquè sap Té marge per arriscar. Que pot ser l'últim 15, però no sempre ix, això està clar. A veure Marc què li fa. La raspa, dona-li altura, busca el palquet, el troba. Encara queden forces per a fer una raspada del 7 a l'hora i quart de partida, de mà a mà, a raspall. Impressionant, Val i 30 en el marcador, igualtat màxima. Dubtava jo de si buscaria el pouet o no, precisament per això, perquè és una hora i quart de partida i perquè no sabia si la seva condició física s'ho podia permetre. A veure, ara treta de Victòria, la resta en semierrada, Mar buscant la intenció, anem a veure què pot ser l'últim 15, anem a veure si pot ser l'última pilotada. Raspa Victòria fortíssim, baix l'escala, la troba. Victòria per a Victòria. Victòria per a Victòria. En el trinquet de Berreguar, que es posa en peu aplaudint a aquestes jugadores. 25-10, s'abracen en el trinquet, les dues jugadores que somriuen. Han fet una partida extraordinària, immillorable, de molta qualitat tècnica, de saber jugar, de saber estar en un trinquet. I ahí està, el trinquet en peu. La veritat és que aborrona. Aborrona. Impressionant. Posa la carn de gallina. Impressionant. Mira,
Victòria amb son Victòria pare, que s'abraça amb son pare. que haurà patit també més que la pròpia Victòria. Ja ho crec, els pares són els que més patixen. Que bonico, que Molt bonico. bé. Ahí veiem a Victòria que està plorant, emocionada. Mira, mos aborronem nosaltres també. Sí. Que bonico. És que n'hi ha, darrere d'aquests resultats, Buah. n'hi ha molt d'esforç. N'hi ha molt d'esforç, molta dedicació. Pensem també que, a banda de tot l'esforç que fan d'entrenament per a la pilota, són estudiants molt competents. Una està estudiant medicina i l'altra biotecnologia, si no recorde mal, i amb excel·lents resultats damunt. Quasi res porta el diari, ja ho crec. Ai, sí Compaginar que- estudis, entrenament, esports, concentrar-te per a una partida d'aquest tipus. No és qualsevol cosa. No és, no. Per això el que comentàvem de que cal dignificar això i cal fer veure tot aquest esforç, no? I sembla que ho estem aconseguint. Sí. A partir d'ara comença a notar-se ja certes diferències. Sí. Hi ha partides anunciades en trinquets, segones partides, ni tan sols primeres partides. Però és que si les partides són d'esta qualitat com la que hem vist avui, això agradarà tant que jo crec que aproparà al públic als trinquets. Bueno, el demanaria, Victòria, el demanaria que el quedares un segonet. Així dalt, bueno, anem a veure ara les estadístiques de la partida. Victòria, 24 cols guanyadors, Mar, 15, errades no forçades, 5 i 3, molt poquetes per a tant l'intercanvi de pilotet. Tant l'una com l'altra. 2 tretes directes de Victòria, cap per a Mar, una estadística que en aquest cas ens sorprendria, no? Perquè esperàvem més tretes directes, faltes de treta, cap ni una per part de ninguna de les dues. En una final no els ha tremolat el pols. Canvis de pilota n'ha fet un Omar, tampoc no s'ha canviat la pilota, és a dir, ha sigut una partida que ningú ha buscat explicacions fora, per així dir-ho, no? Ha sigut el que ha sigut. Sí, 24 cols guanyadors, 15 cols guanyadors, 5 errades no forçades, 3 errades no forçades. Més d'una hora de partida, 1 hora i quart de partida, fantàstic. Impecable, impecable. Es pot demanar molt poc més. Bueno, el demanaria, Susana, que t'esperares un Sí. segonet així dalt, jo vaig a baixar, agarre el micròfon inalàmbric i me'n vaig cap avall. A peu de pista. A peu de pista, a veure les protagonistes. Bueno, aprofite l'ocasió, ara mentre estic en l'iterín entre un lloc i l'altre. Aprofite l'ocasió. Sí. Aprofite l'ocasió també perquè ens comunicaven també per les xarxes socials. Bueno, una salutació per a la ficció d'Oliva. Pues una salutació per a la gent del Club de Pilota d'Oliva que estan seguint aquesta partida des del trinquet i que segur que l'han gaudida i ens han dit que ha sigut una partida extraordinària. Bueno, ja estem a peu de trinquet, les sensacions així són extraordinàries, hi ha un ambientazo de gran ocasió. I bé, Susana, com podries valorar aquesta partida? Ara aprofitant per a fer un resum mentre tenim a les primeres protagonistes. Sí, bueno, ho hem repetit moltes vegades, una partida boníssima. És el que qualsevol aficionat que compra una entrada en un trinquet per anar a veure una partida espera veure. Jo crec que això ha sigut una partida exemplar i amb la qual hem disfrutat moltíssim. Desde luego, bueno, qualsevol aficionat a la pilota i els aficionats de Vicor, doncs encara més. Que teníem, bueno, passar el que passara, nosaltres estàvem ja contents i tranquils, però és que ha passat el millor que podia passar, que és que s'ha vist molt de joc, s'ha vist molta qualitat i s'ha vist molta tècnica. Així és, i bueno, la partida és immillorable, però jo tinc a dues persones que elles diuen que podrien fer-ho millor. Tinc així a les presentadores del programa de ràdio d'A.Media, podrien fer-ho millor, Susà Calafat i Míriam i Maria. Bueno, vosaltres com heu vist la partida? Perquè crec que demà aneu a parlar d'aquest tema en el programa de ràdio. Nosaltres ens hem fet mitjà oficial autoproclamat. És veritat que ha sigut un poc cosa nostra, però molt bé. Tu has sigut la primera, no? Jo és que per a mi era la primera vegada que xafava un trinquet. Jo estic emocionada encara de veure com volaven les pilotes i de la força en la que li pegaven. Doncs estic que no siga l'última. de veure-ho. No havies vingut mai al trinquet? No, mai. Bueno, falta grave. Jo era la segona o tercera. Acabem de començar la victòria. Bueno, ara
Ara parlarem en Victòria. Bueno, demà conteu-nos, aneu a parlar de pilota? Demà farem, home, haurem de fer un resumet de... Sobretot els senyors estaven Com a tots... mínim. Els senyors estaven tots dient que sí que acabaran molt cansats. No, és veritat que és llarga, són partides molt llargues i físicament també es notava molt. Estem fent les expertes, així, m'agrada molt. Ha sigut molt emocionant. Una partida d'una duració per damunt de l'habitual, perquè en un mà a mà, com el que han tingut avui, que la partida queda 25-10, però 1 hora i quart de partida, és una barbaritat. Perquè no la porren! Perquè no la porren! No la porren, molt bé, no l'han porrat. I és que no l'han porrat, hem vist les estadístiques anteriorment, i han comès 5 errors no forçats Victòria, i 3 errors no forçats Mar, si no m'equivoco, ara mateixa ho hem vist anteriorment, però una partida fantàstica. I aprofitem l'ocasió per a reivindicar que la pilota femenina, pues, com ja ho poden comprovar, està al nivell de la millor pilota. Ja ho pots dir, ja. Jo, des de luego que ha sigut un espectacle. Jo ho he disfrutat moltíssim, és veritat. Valga que sí que la primera vegada que venia, però de veure el nivell de les xicones ha sigut espectacular. Ja ho saben, a la ràdio, de punt, els dissabtes i diumenges, de 9 a 1 estem, el podríem fer millor, mitjà oficial de pilota autoproclamat, si vols. De pilota femenina. Podríem fer-lo mitjà oficial autoproclamat de la pilota femenina. Sí. Dedicar tots els diumenges un quartet d'horeta a parlar de pilota. Ho fem sempre, i a més anem parlant amb elles, anem agafant talls, tenim ganes d'anar fent entrevistetes, d'anar coneixent, donant a conèixer també este món, que a més, mira la gent que hi ha, el trinquet estava ple, és una bona notícia, jo crec que això cada vegada va més. Molt bé, doncs... I aprendre nosaltres també, de pas. Bueno, doncs moltes gràcies i demà ja saben vostès, sintonitzen la ràdio de punt i les escoltaran aquestes dos senyores que van a parlar-nos de pilota valenciana demà. O sigui que no perden l'ocasió, que ens faran la seva anàlisi com a ja autoproclamades expertes en pilota. Ahí està, exactament. Molt bé, moltes gràcies. Però anem pronte a conèixer a les protagonistes. Tenim amb nosaltres a Mar. Bueno, Mar, no ha podido ser otra vez contra Victoria, pero bueno, supongo que estarás satisfecha de la partida. Sí, estoy muy satisfecha. Todo el mundo me lo está diciendo que el resultado no refleja la partida que hemos hecho. Han habido juegos muy largos, he tenido muchos vales y bueno, muchos tampoco, pero podría haber hecho más juegos. Estoy muy satisfecha con el juego que he hecho, así que nada más. Bueno, ens ha comentat Susana Serrano, que estava comentant la partida amb nosaltres, que estos dies darrere havies tingut uns poquets un poquet de problemes de salud, ¿no?, que t'havia pogut dificultar la preparació d'esta partida. Así es, durante el verano tuve una neumonía y eso, pues claro, interfirió en mi preparación. Además tuve una recaída en el mes de septiembre, he estado con antibiótico durante mucho tiempo, después otro tratamiento que me dejó un poco mal y eso pues realmente me ha afectado durante la preparación, pero el día de hoy estaba bien realmente porque me he sabido cuidar, gestionar el cómo llegar a la partida a nivel de nutrición, preparación, y hoy me encontraba muy bien físicamente, tenía mucha energía, así que eso no se podria decir com excusa. I com t'has preparat aquesta partida? És a dir, quina ha sigut la teua dinàmica d'entrenament, d'alimentació? Com es prepara una partida, una final? Pues a ver, en primer lugar, ya lo dije en otras entrevistas, que este campeonato lo he preparado junto a Victoria, es mi compañera de equipo, aunque hoy éramos rivales, y hemos entrenado para ir individual juntas las dos. Entonces hemos venido aquí a Belreguard, venimos un día, también hemos estado en Vicón, en Trinquetes por Valencia, en tecnificación. Mi entrenador, tengo un entrenador que es el mismo que Victoria, además, Ricard, nos ha gestionado todos los entrenamientos durante la semana. Y con el nutricionista, la nutricionista de la universidad he llevado el tema ese. Bueno, suposo que satisfeta pel resultat, no ha pogut ser la victòria, però la partida ha sigut immillorable i aplegar una final no és fàcil. ¿Estás satisfeta pel resultat o per la temporada? Muy, muy contenta con la temporada en general y con la final también. Llegar aquí ya es un logro para mí. Pues moltes gràcies, Mar, i enhorabona. Ara tenim amb nosaltres a Victòria, que és la guanyadora del campionat. La tenim ja per així, que està baixant l'escala. Hola, Victòria, què tal? Com estàs? Hola, pues muy contenta. Contenta pel resultat, supose, la victòria novament. Com t'has anat sentint al llarg de la partida? A ver, pues al final es cuando me he sentido más cómoda, pero sí que
Los dos juegos que he jugado, los dos primeros juegos que he jugado, el resto, no he estado muy segura, subía mucho a la escalera, entonces ahí sí que me ha costado bastante entrar en juego. Sí que pot ser que t'abans hem vist en els primers compassos de la partida ben equilibrada, ben assentada en el trinquet, però després potser has perdut un poc aquesta temperatura, no? Que has anat trobant cap al final de la partida, que ja t'hem vist al final ja molt sòlida, molt concentrada i que ja no has fallat pràcticament pilotes. No, a ver, sí, al principio, no estaba del todo segura, me faltaba confianza y sí que a lo largo de la partida he ido consiguiendo tener esa confianza que me faltaba y yo creo que al final ha sido por eso que al estar más segura he podido acabar los puntos. El haver sigut campiona en altres ocasions el suposa una pressió extra? A ver, un poco sí, pero este año he intentado dejar eso de lado porque al final, por mucho que haya ganado otros años, eso no significa nada, pero este campeonato es otro completamente diferente y hay que jugarlo para ganarlo, da igual todo lo que has conseguido antes, sino lo tienes que conseguir ahora. Bueno, victòria, 4 campionats, enhorabona. Enhorabona per la victòria. I pensa que ja estan cridant-vos per a rebre els trofeus, així que moltes gràcies per la teva atenció. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs ja veiem a Victòria que se'n va a disposar-se per a rebre els trofeus i, bueno, aquestes són les sensacions que tenim així avui al trinquet de Pere Guard. Ens queda, anem a veure si aconseguim que es faci l'entrega de trofeus el més aviat possible. Veiem també que les companyeres nostres de la ràdio de Punt estan fent una entrevista a Mar i ara suposo que aprofitaran també per a parlar en Victòria. Aquestes són les sensacions que ens han transmès les jugadores. Hem estat parlant en elles ara, la preparació, la constància que hi ha darrere d'una partida d'aquest tipus i l'extraordinària concentració que requereix l'afrontar una partida d'aquest tipus. No és gens fàcil. I per tant hi ha que reconèixer moltíssim a aquestes jugadores l'esforç que han fet per a donar la partida que ens han regalat avui. Veiem ara ja que Mar de Bicorb està rebent ja les felicitacions de responsables de CaixaBank, també responsable de l'alcalde de Berreguard, la directora general d'Esports i el director general d'Esports i la secretària general autonòmica. Veiem ara que rep de mà de la nostra companya Susana Serrano, està rebent aquest trofeu que l'acredita com a subcampiona del trofeu individual de raspall femení. Ara rebrem a la campiona. Ahí teníem a Victòria que entre aplaudiments procedirà a rebre el trofeu de campiona. 4 vegades campiona del trofeu individual de raspall. Ninguna jugadora abans, des de les 12 edicions que estan fent-se, Anabel tenia 3 trofeus, ningú més que ella ne té, ara mateix acaba de superar el rècord d'Anabel, ja té 4 trofeus. Veiem que alça el trofeu en l'alt, el públic està aplaudint, no sé si en les seues pantalles vostès estan podent veure, però és impressionant l'espectacle que estem vivint així en el trinquet de Berreguard. És magnífic. Victòria que ha aconseguit quallar un resultat molt redó i una victòria després de molta lluita contra Mar en una final extraordinària, fantàstica, que hem pogut disfrutar vostès per així, per la televisió de Punt Mèdia. Ha aconseguit guanyar este campionat i ara estan donant-li la Fenins grega, que l'acredita com a la 4 vegades campiona, en aquest cas 3 vegades consecutives. Rep de la mà de la responsable de la Generalitat Valenciana, la secretària general autonòmica i la gerent de CaixaBank. Rep esta Fenins grega entre aplaudiments del trinquet de Berreguard. Increïble el que està aconseguint aquesta persona. Ara mateixa indiscutible número 1 del raspall femení, de la pilota valenciana femenina. Aquesta jugadora que és molt jove, que encara té molta projecció, crec que pot donar-nos molt espectacle. Bueno, i això ha sigut, senyores i senyors, tot el que hem pogut oferir-los avui des del trinquet de Berreguard, que gestiona l'empresa del Surdo, en una partida de dissabte, una partida que ha plenat el trinquet del Surdo de Berreguard. S'ha pogut disfrutar d'una final de mà a mà de la 12 edició del campionat individual de raspall femení. És fantàstica, una final fantàstica, i ahí veiem la foto d'honor
de la guanyadora Victòria i Mar, que ha sigut la subcampiona. I això és tot el que hem tingut que oferir-los. Moltes gràcies, senyores i senyors, a tots vostès per la seva atenció a l'altre costat de la tele, per haver disfrutat d'esta partida. Adeu, moltes gràcies.